El president del Consell de Formentera i el conseller balear d'Agricultura, Pesca i Medi Natural, juntament amb altres autoritats, han visitat la bassa de Recs amb aigües residuals de Formentera. Per tenir aigües depurades més netes, faran un projecte de filtratge, entre altres actuacions. Tenim una altra actuació, que és connectar la bassa de Rec amb la desaladora. Per què dèiem això? Per rebaixar el nivell de salinitat i després també quan comenci la temporada de rec l'any que ve, que seria dins el maig, juny, bé, segons com vinguin el clima, això mai el temps mai ho sabem exactament, arrencar amb una bassa que estigui més d'un 70 o un 80% plena. Simonet i Córdoba també han visitat les instal·lacions de la cooperativa del camp. Des del sector els han explicat les dificultats per tenir explotacions agrícoles i ramaderes rendibles a causa de la triple insularitat. Hem d'aplicar les mesures fiscals i hem d'aconseguir unes bonificacions en el transport que poden ser tant de matèria prima com pot ser de combustible, que també és important, de qualsevol cosa que arriba a Formentera, que sabem que tot és molt més car. La producció aquí és molt més difícil. I sí que li han traslladat, sobretot, aquesta peculiaritat que dèiem sempre a Formentera, que no és que siguem ni millors ni pitjors que els altres, som diferents. Finalment, s'han reunit amb representants del sector pesquer de Formentera per tractar sobre la reducció dels dies de pesca imposada per la Unió Europea.